Els drets socials i laborals no fan vacances. Aquest és el lema de la campanya informativa que du a terme el sindicat Comissions Obreres aquest estiu. L'objectiu: incidir en les retallades que comporta la reforma laboral per tal de convèncer la major quantitat de gent possible perquè secundi la vaga general del proper dia 29 de setembre. Amb aquest propòsit han acudit a les mateixes empreses, passant pels centres comercials i fins a arribar a les platges. La gente lo recibe muy bien la información. La gente, más o menos todo el mundo, ha escuchado en los medios de comunicación, la televisión, la prensa, la reforma laboral, pero tienen dudas, ¿no? Y paran y preguntan. Yo veo que la gente lo recibe muy bien y creo que la huelga será un éxito. Además, así lo deseamos todos, evidentemente. El sindicat assegura que persistirà amb aquestes accions fins al mateix dia de la vaga.